Des de la seva inauguració, el Centre d'Atenció a la Discapacitat dona servici a les persones que ho necessiten. Entre els beneficiats estan els usuaris de l'atenció precoç, la dels xiquets més menuts. La gestió d'aquest centre no es fa de manera directa per l'administració pública. El passat mes de novembre, l'associació sense ànim de lucre Cridam firmava amb l'Ajuntament fer-se càrrec del seu funcionament. Les famílies que el fan servir han de pagar pels servicis que reben. Ara l'Ajuntament ha obert la línia d'ajudes per als usuaris empadronats a la Pobla. El cost de l'assistència als programes impartits al centre d'atenció precoç es pot subvencionar fins un 100% segons els casos. Des d'Asdisp agraïm enormement l'ajuda que ens presta l'Ajuntament per aquestes persones perquè de vegades tenen problemes o es costa afrontar la situació econòmica i ho tenen molt difícil per a poder accedir a aquest tipus de serveis. I aleshores estem molt contents perquè gràcies a això ells poden accedir a un millor desenvolupament del xiquet, tant en aspectes físics com psíquics i de tot tipus. Este centre entrava en funcionament enguany i té diferents activitats en marxa. Per una part, es fa atenció precoç d'estimulació per a xiquets fins als 6 anys. Per l'altra, atenció contínua a persones amb discapacitat a través de l'associació Asdisp.